gràcies per atorgar-me aquest premi. És un honor per mi rebre aquest reconeixement a la meva investigació. Aquests resultats avalen que puguem continuar la recerca per tal de que tota la humanitat es pugui beneficiar d'aquest equilibri que ens falta. Anna! Espera't un segon. Ara jugarem al joc. Mama, em diràs qui és o no? Continuar la recerca per tal de garantir que tota la humanitat es pugui beneficiar.